Quan era jove i celebrat vaig treballar en un rodatge. Bueno, treballar. Vaig col·laborar, perquè cobrar no cobrava. Jo, il·lús de mi, tot innocent, els hi vaig preguntar «I aquí quan es cobra?» I se'm van quedar mirant molt fixament. I vaig pensar, bé, si igual és que no t'han entès, no? I els hi vaig repetir «Que quan se cobra? How money aquí, no?» I res, no, encara riuen. Això sí, em van dir una frase, Em van dir una frase que em va impactar molt i m'ha quedat gravada de per vida. «Nano, no cobraràs ni un euro. Això sí, faràs currículum». I jo, ostres, tu, gràcies, tu, faré currículum, saps? Clar, això el primer dia que t'ho expliquen està molt bé, no? Tu creus, ho vas explicant als amics i els dius «He treballat en una producció», i et diuen «Ah, i què tal, i quan has cobrat?» I tu «No he cobrat gaire, però he fet currículum». I tots, ostres, tu, has fet currículum, saps? I allò et dona. Però clar, a la cinquena vegada que m'ho van dir ja no va colar. Perquè clar, què es mengen els currículums, Que jo vaig al Carrefour i li dic a la caixera «Oiga, no tengo dinero, pero tengo un currículum de 8 páginas que no te lo acabas». Que no? Hòstia, ara m'he enfadat, Doncs mira, a la cinquena vegada que m'ho van dir els hi vaig dir que no. Ara sort que estic amb l'extintor i m'estic forrant. Mira, m'estic pensant de comprar un Hammer i tot. Què tal la platja? Molt bé, fantàstica la platja, tu. Em va encantar. Ah, sí? Sí, jo semblava que aquest estiu no m'agradaria res i al final la platja m'ha encantat, tu. Vai, home, me n'alegro, doncs. Mira, hi vaig anar un dia entre setmana, no hi havia ningú, ja saps tu, ja ho vam dir aquests dies, la crisi fa que la gent es quedi treballant. Sí. I estava allà a la platja i vaig decidir, mira, saps què veig aquí? Molt de guiri. Ah, això sempre n'hi ha, de guiris... És el que porto veient tot l'estiu, molt de guiri. Vaig dir, doncs fes un estudi de quins guiris trobem per aquí. Vai, home, tu vas a la platja a treballar, no? Jo, saps tu, no puc parar, és com un bici que tinc. No, mira, vaig arribar allà, que el primer que trobes, els italians. Italians que criden, andiamo, mamma, tot només cridant, en grups, anar perseguint tot el que sigui femení que hi ha per la platja, una cosa impressionant. Després hi ha els anglesos. Els anglesos són un clàssic, un clàssic. Arriben a la platja, blancs lletosos, i surten vermells. És una cosa increïble, com muten de color. Jo em sorprèn molt, perquè normalment al dematí ho fan així, van a la platja, es posen allà al sol, vermells. I a la nit tenen un altre sistema, que és anar allà i drinking, i en 5 minuts tenen la cara vermella, però com la Heidi. Al seu país no tenen sol i venen aquí al sol. I vermells. Però cervesa sí que en tenen, per tant no... Bueno, però és qüestió de tenir el to vermell. Ah, val. Que l'agafen al dematí i el volen mantenir tot el dia. Si l'anglès, quan surt de vacances, és vermell. Exacte. Seria la màxima, no? Sobretot quan ve aquí, és vermell, exacte. Després tindríem els francesos. Els francesos turistes que han vingut aquí tota la vida. Han vingut tota la vida i no han après cap costum nostre. No. Que si encara sopen a les 7 de la tarda, que si van amb aquelles gorres blanques i aquelles coses estranyes, bueno. Oh, i si et pregunten alguna cosa, parla'ls en francès, Oh, sí. No els hi pots pas parlar en castellà. Hola, les enfants de la patrie, les enfants de la patrie. Com si tots haguéssim de parlar francès, aquí. Bueno, sí. I després els més simpàtics, els japonesos. Ah, sí, aquests cauen bé. Aquests són molt simpàtics, sempre van fent fotos. Vull dir que troben una claveguera, Gaudí, foto. Una antena, foto, Gaudí. Els encanta. Vaja, tu poses allà Gaudí i autobusos japonesos, no? És el que està passant. No, total, que pensava que aquest estiu seria avorrit i al final la platja m'ha encantat, m'ho he passat molt bé. Home, podries fer una tesi sobre això dels... Doncs poder ho faig. Mira, ja veus què et dic, he portat la tovallola i això perquè me'n vaig cap a la platja a primera hora. Demà, sol, de dia, bueno, tot el dia. Posa crema, Ja em posaré crema, ja. Ponte cremita. Vaig tirant. Vinga. Apa. Adéu.